quan estem nosaltres a Girona, Pablo arriba, que em sembla que és de febrer i març, i queden 13 partits, i ell ens reuneix i ens pregunta què estem fent, com funciona tot, quin sistema juguem, com entrenem, i després el que fa ell és girar-ho tot, perquè diu, sóc el tercer entrenador que ve aquí, la dinàmica s'ha de canviar d'alguna manera, i una manera de canviar la dinàmica, per exemple, és per canviar sistemes d'entrenament, i si entrenem a aquesta hora, doncs entrenem una hora més tard o més aviat, o una mica el funcionament dels entrenaments, doncs l'altra dinàmica que fa ell és canviar el sistema. I bé, ell imposa el sistema 3, pregunta si sé, i jo sí que sabia. De fet, jo quan vaig començar amb en Pablo, jo ja havia treballat, fins i tot havia jugat. Quan jo jugava quan era jove, havíem jugat aquí al meu poble, precisament també amb un analista, amb l'analista d'en Pep Guardiola, que és en Carles Planchar, que és company meu d'aquí del mateix poble que jo, doncs nosaltres havíem jugat en defensa de 3. O sigui que entre això que ja havia jugat i que sí, quan jo vaig començar, a Mer ja havíem fet defensa de 3 i alguna vegada a Palamós ja havíem començat a fer, que passa a Palamós vaig estar poc, perquè després vaig passar a Girona i no tornem. Però sí que havíem fet un sistema de 3. A vegades no érem, és el que dius tu, no érem 3 centrals, era la sortida de 3 aquesta de la Volpe i posàvem un pivot allà enmig, però bueno, volia ser el mateix. I ell ja havia jugat també com a jugador, em sembla que amb Patxeta a Numància, i després com a entrenador també ja ho havia fet servir. O sigui, que la idea és de Pablo i ell ve aquí amb aquesta idea de canviar tot i bueno, es dona que implanta aquest sistema. La veritat és que és un sistema que ara, si veus, s'està estenguent molt, perquè jo crec que te dona moltes opcions de tot. Tens opcions d'atacar amb molta amplitud, perquè tens dos carrils molt oberts i ets capaç d'estirar molt a l'equip, perquè el punt al final t'estirarà i serà que intentarà que l'altre equip sigui llarg. I a l'hora de defensar, però et dona el mateix. Pots defensar, tu estàs arropat amb una defensa de 3, o una defensa de 4, fins i tot la defensa de 5. Si t'es molt apures quan t'estan apretant moltíssim, pues estàs defensant amb una defensa de 5. O sigui que, i jo crec que et dona les dues coses. Et dona la part ofensiva, que ataques amb gent i aprofites molt el camp, i la part defensiva al revés, que tu ets capaç de plantar la línia 5 en un moment donat que t'estiguin apretant molt i els dos carrers es converteixen en dos laterals. Sí que és veritat que l'exigència que té a molts llocs del camp és difícil i s'ha d'entrar bé, perquè si hi ha desajustaments després les coses es veuen molt, no? Però a mi m'agrada molt. La veritat és que és un dels sistemes que jo ara, si jo estic aquí d'entrenador, també l'implantaria o intentaria implantar-lo. Abans, per exemple, els primers anys, els canvis d'orientació t'entraven molt i molt bé, perquè quan un equip defensa en defensa de 4, el lateral sempre bascula moltíssim per tapar esquenes centrals, i a més el carril nostre de l'altre costat quedava molt lliure, i a més hi havia moltíssimes opcions de canvi d'orientació, no? I això el feien servir molt. Què passa ara? Doncs primera, que els equips no són tontos i tenen analistes que són molt bons i estudien els altres equips a manera de jugar, i veuen que quan algú aixeca el cap, doncs hi ha un canvi d'orientació. Doncs què fan? Que ja ràpidament això t'ho tapen. A més, aquí és on t'apareix una mica la teva aportació com a entrenador. Doncs dius, mira, si ens passa això, doncs els espais no seran allà, doncs seran a dintre. No? Doncs, si tapen molt a dintre, doncs els espais seran a fora. És una mica fer-los veure els jugadors que han d'anar acomiadant. Jo crec que ara el joc també s'iguala molt, perquè hi ha molta gent també que juga en defensa de 3, i els entrenadors també han començat a trobar solucions a problemes que al principi nosaltres els hi plantejàvem i no sabien com solucionar-los. Evidentment, i nosaltres també hem desenvolupat algunes accions que, doncs, bueno, si tu fas això, jo et faig això. Aquí és la riquesa del futbol, no? Que siguem capaços de fer-lo evolucionar en aquestes maneres. Jo penso que la pressió amb home que et dibuixes el millor, perquè al final, si tu estàs en una defensa de 4, algun dels dos laterals ha de sortir moltíssim a dalt i els altres han de córrer. En canvi, d'aquesta manera no. D'aquesta manera tens els dos laterals a dalt, però tens els tres centrals.
si necessites que algú ajudi més allà, doncs qualsevol dels dos pivots s'hi pot posar perquè la distància és més curta, que no pas que sigui un lateral. I al final, si tu vas a apretar home a home, que és el que fan ara els tots els equips que surten des de darrere, aquest és el sistema com més quadrat, perquè està tot més ben compensat. Des dels altres, sempre, si el lateral dret puja molt, des del lateral esquerre haurà de tancar una mica, perquè si no quedarà molt despenjat. En canvi, d'aquesta manera, no. El fet que et donen un central més et permet que els carrils entre central i lateral estiguin més ben coberts, perquè al final sempre, encara que surti un central apretant un punta o un mitja punta, els dos tancant una mica et poden tancar aquests espais, que és una de les coses que encara els equips estan fent més, no? Aprofitar aquests espais interiors, perquè com que tenen els carrils que pugen molt, els laterals que pugen molt, després fan que els seus interiors entrin en aquests espais interiors. Des dels espais centrals això ho tens bastant solucionat, d'acord? I després a la sortida de pilota, bueno, al final és sumar un més allà per fer una superioritat numèrica, igual que la sortida aquesta que deia de la Volpe, o la típica que fa Busquets en el Barça, no? Que ve a posar-se allà i fan allà un rombo entre els centrals per estudiar els temps, no? No fa falta que vingui un més. És una manera jo crec que de fer de superioritats com possessió de pilota, que sí que és veritat que després això s'ha d'entrenar i no sempre els equips estem en disposició de tenir la pilota allà darrere per arriscar. O sigui, el benefici que et dona aquesta sortida amb el risc que corres el poden assumir gent que té uns jugadors molt ben dotats tècnicament. Sí, doncs les característiques, per exemple, de velocitat, si ets més ràpid o és més ràpid, si ets capaç de sortir a defensar un davanter cap endavant o ets més d'esperar-la, si tens un bon canvi d'orientació, si amb l'esquerra, per exemple, si ets dretà i jugues al centre, amb l'esquerra també has de tenir alguna virtut, perquè si no tindràs problemes, perquè després t'apretaran per la teva dreta i hauràs de portar-la a l'esquerra i fer un desplaçament per l'esquerra. Per tant, el que sigui una mica més complet en aquest sentit, que ho tingui les dues cames, doncs jugarà al mig. Si vas més bé de cap, per exemple, el central del mig quasi sempre ha de disputar pilotes de cap, per tant, també és molt important que sigui un central que vagi molt bé de cap. Bueno, una mica les característiques que has anat veient durant tots aquests anys i que necessiten cada jugador en cada posició són les que et fan decidir, no? És a dir, adaptes jugadors que en principi pues, no serien dius, aquest mai ha fet això, però s'hi adaptaria. Bueno, doncs, mira, Jonás Ramallo, per exemple, jugava lateral quan va arribar i acaba jugant de central dretà perquè té condicions. I aquest any al Girona jo l'he vist alguna vegada central esquerrà. Per què? Doncs perquè els dos que hi havia era el que més o menys es podia adaptar millor. El món del futbol, al final, el 100% si està molt poc i moltes de les coses que passen són problemes que et sorgeixen durant la temporada i els entrenadors estem aquí per solucionar-los, no? I per donar solucions. I les solucions és aquestes, no? Adaptar els jugadors a posicions que potser no són les seves millors, però bueno, després fas una adaptació, doncs li dius a algun pivot que s'acosti més o que s'obri més a l'esquerra perquè la pilota li vagi més bé per passar al central que no domina gaire aquest passi a l'esquerra, doncs coses d'aquestes. Evidentment, quan tu fas una sortida a tres, o et venen a apretar home a home o sempre tens superioritat. Per tant, és el que deies abans una mica, no? També els centrals tenen de tenir un perfil de que siguin capaços d'agafar una pilota i sobrepassar una línia i ser capaços de dividir o fer un canvi d'orientació ben fet, perquè aquí és on tu tens els avantatges. Si no, si tens un central que només agafa la pilota i li dona el de costat, això no soluciona res, entens? Al final, els jugadors que en el món del futbol fan mal són els que superen línies i els que divideixen i els que se'n van endavant. Quasi Iniesta, quan agafava la bola i superava un i s'anava endavant, aquí és on te feia mal, perquè obliga la gent a sortir, a fer les ajudes, i després si aquest a sobre és bo i tria bé on ha de passar la bola, doncs ja ho tenim tot. Al final, si tu tens la pilota entre centrals, l'altre equip, si te ve a apretar, ha de saltar algú del mig, i després aquí és on hi ha espais. Al final, quan tu jugues un sistema, que al final tots els sistemes són bons, a la pissarra tots els sistemes guanyen, però després es tracta de trobar els espais, es tracta de que quan salti un interior, doncs aquella esquena d'aquell interior és allà on s'ha de rebre, i tu has de tenir gent com Borja, que jo crec que és un dels
dels claus d'aquest Girona que ha funcionat tan bé, que entén això, o fins i tot al principi de tot, en Jandro també en tenia, no?, que aquests espais eren els bons per rebre. Pues, això, els tres centrals, tot dona això, que al final un dels tres centrals pot dividir, i el dividir fa saltar i moure línies, i el moure línies apareixen els espais. Llavors, si tens un punt que fixa dalt, el mitja punta és el que s'ha de moure aquí entre espais. A vegades jugues amb dos puntes i un mitja punta, però a vegades pots jugar amb un punta i dos mitges puntes. Després, això és el que et fa variar una mica el joc, i depèn dels jugadors que tens o dels jugadors que posis, doncs trobaràs més espais o tindràs algú que hagi de moure's més d'un costat a l'altre. Quan tu imposes el sistema de tres centrals, ja ho tens, ja no té sentit fer venir a ningú allà. O sigui, es perd un jugador que vingui a rebre. Alguna vegada sí que, depèn de com t'apreten els altres equips, que ja ho saben i et tenen apretat perquè el central no surti, doncs pots posar un interior entre central i lateral, estirar un lateral una mica més amunt i posar un interior allà i que la pilota vagi a rebre allà, no?, en lloc de venir al centre. Però bueno, això són variants que sempre van en funció de com t'apretarà l'altre equip, i si veus que els centrals no poden sortir perquè posen els dos puntes i un interior que va apretar l'altre central, doncs has de fer que un pivot vingui allà a rebre. I que també aquesta variant ja hi és, el que passa que és menys utilitzada perquè normalment ningú et ve apretat a dalt amb els tres centrals. Al final, quan et copien, o sigui, quan l'altre juga igual que tu, el tema és molt duels particulars. Si tu ets capaç de guanyar duels, doncs cada vegada que guanyes un duel, doncs un 10% de capacitat que has guanyat en el partit. Però jo crec que és equips que tenen molt la pilota, que són molt tècnics, el Barça, per exemple, que t'atrau moltíssim, i si tu vas a buscar, després darrere deixes espai, i clar, nosaltres, sí, tothom sempre diu que s'ha enfrontat a Messi i tal, i és que Messi l'ha sofert tant perquè a l'esquena ens ha fet tan mal, perquè és molt llest i llegeix molt bé, i clar, aquests equips són molt complicats. No els hi robes la pilota, o els hi robes la pilota però no els hi acabes de fer mal perquè també et defensen molt bé, i després a l'esquena pues, et fan mal. Pues, un dels problemes de pressió, per exemple, alta és aquest, que les teves esquenes, tu estàs allà molt, molt amunt i hi ha molt espai darrere. Hi ha equips que tenen gent que és molt bona, i a primer nivell quasi tots, o tots, són molt bons, aquí és on tenen problemes. Però bàsicament jo crec que el pitjor, bueno, pitjor en cometes, quan jugues amb un equip que juga com tu. Un equip que juga amb tu, jo crec que és, bueno, al final és duplicar duels, és intentar guanyar això. L'idea era eliminar Messi, o que Messi participés el menys possible en el partit. També una mica sorprendre, no?, sorprendre el rival fent alguna cosa diferent, però al final si fa sempre el mateix, doncs sempre tindràs el mateix resultat. I bueno, la veritat és que no va anar malament, tot i que vam perdre 3-0, però no va anar malament en el sentit que Messi va fer poc, perquè també jo crec que ell es va desconnectar, Pablo va estar molt bé, però és clar, al final el Barça té això, i tu, vale, ets capaç de tapar Messi perquè inverteixes molt amb un que tapi Messi, i tu jugues amb 10, ells també, les coses dels 10 són molt bons. Després aquí la solució va ser una solució a mitges, tot i que, bueno, que és original, abans es feien molt, jo recordo que abans es havien fet molts de marcatges a l'home. Jo crec que és interessant a nivell de defensiu. Tu pateixes un pèl menys perquè, clar, és el que dius tu, no està incòmode, no està a gust, no rep on t'ha de rebre. No... Jo recordo que ell s'anava a rebre molt enrere perquè, clar, així, però que en Pablo hi anava igual, i a més, al final el treus una mica fora el partit en aquest sentit, no? Mentalment, el que passa que, bueno, després ja em sembla que va fer dos assistències de gol, ja t'ho dic ara. Sí. Després jo tinc un amic allà al Barça que sempre diu que amb el Leo no se'l pot enfadar gaire, que si se'l fa enfadar és pitjor, no? Llavors, no sé si s'ha enfadat sempre amb nosaltres, perquè sempre amb nosaltres fa molts bons partits, i bueno, fa sempre bons partits, per això no, que no hi ha volta de fulla amb això, no, no hi ha discussió possible. El tema d'aquest del dos contra un banda és quan l'altre equip ja t'ha posat en el teu camp i estàs tu defensant els últims tres quarts de camp. Bueno, després es tracta d'intentar tenir una defensa de 5 i 4,
o un defensa de 4 i 5 al mig. És una mica l'ajuda que se li demana a un punt o un mitja punta que s'incorpori a la línia de mitjos per poder jugar en aquestes basculacions. Quan l'altre equip obre bola, doncs tu has d'anar d'un costat a l'altre i per les ajudes al 2 contra 1 ha de ser un interior. Ha de ser un interior o un punt que caigui en aquella banda. És, depèn de la situació que acabi el punt en atac, doncs potser és més fàcil que el punt s'integri a la zona mitja i algun dels mitjos es desplaci una mica. És, bueno, això quan fas entrenaments és el que es treballa, és el que s'explica i és el que es fa allà sobre el camp perquè ells vegin que algú ha de venir a fer aquesta ajuda, perquè si la veritat és que jo crec que és potser el punt més flac d'aquest sistema en la defensa, no? Perquè si t'arriben un dos contra un en banda, doncs després hi ha dificultats. Tot i que si tens un central que tingui una bona mobilitat, t'arriba fàcil l'ajuda. I després tens el lateral i el central que et fan el dos contra dos allà. Clar, una de les estadístiques d'un carriler és que ha de treure centros i ha de treure un contra uns per poder fer mal, no? Però no cal ser un 1 contra 1 que es desbordi, home, millor, no? Un 1 contra 1 que es desbordi i t'arriba a final de camp i et centra, doncs, sempre és més perillós, però jo recordo que nosaltres teníem, per exemple, Carlos Clerc, que era un jugador molt ràpid, amb una esquerra molt bona, però 1 contra 1 no en tenia molt. El que passa que ell, en un metro, traia una centrada de 3 quarts, traia una centrada de línia foto, el que fos, no? Després, mica en mica, com veus que tu pots entrar a qualsevol lloc, el lateral ja no es pot estar tan quiet, ha de venir a buscar, després li pots guanyar l'esquena, doncs una mica jugant en aquest impàs. O sigui, tampoc cal que sigui un driblador, no? Només, jo crec que és millor ser que sigui un bon centrador que no pas que un bon driblador. El que passa que sí que després ha de tenir recorregut, hi ha d'arribar, hi ha de tornar, perquè clar, l'exigència en aquest carril és molt alta. En aquest dibuix, al final tu el que tens és dos carrils que et centraran moltes pilotes o que en teoria et centraran moltes pilotes i després necessites algú allà que si vés no remati de primera, com pot ser Estuat, que és un remador espectacular, que s'aprofiti de totes les pilotes que caiguin per allà, perquè al final si el davanter no remata però està lluitant la pilota no sobre el rebuig no és molt alt i després tot el que caigui per allà, doncs hi ha davanters que nosaltres van tenir en Mata, van tenir Sandaza, van tenir en Samu, que tots feien gols de moltes vegades de pilotes que caien per allà, perquè hi ha lluites i qualsevol cosa que et cau per allà, si estàs atent i saps que això passarà, doncs tens un avantatge. Per tant, un davanter d'aquestes característiques és primordial. Jo crec que a nosaltres ens ha anat bé perquè també hem tingut la sort de que en llocs on hem anat doncs, hem pogut adaptar la gent. Evidentment, si tu te'n vas a Sevilla i no tens els jugadors per jugar aquest sistema, no ho farem. El que passa que, bueno, quan tu estudies, doncs avui tenim aquí, fem aquest equip, estudies els jugadors, fas una composició de lloc i dius, mira, doncs, tenim opcions de jugar amb el nostre sistema? Doncs sí, per què? Doncs perquè aquest i aquest i aquest van bé i aquests s'hi poden adaptar. Doncs per què? Doncs perquè l'analista, jo, el míster, doncs estem mirant partits d'aquests jugadors, els coneixem i sabem que doncs, s'hi pot adaptar. I després, quan es tracta d'anar allà, doncs, entrenant, s'aprèn a jugar. Això ho aprèn de seguida. Vanega tenia sempre la tendència, quan jugaven al Sevilla, o bueno, de fet ara quan juguen en defensa de dos, va entre centrals a rebre. Pues nosaltres li vam fer veure que ell no havia de venir aquí a rebre i ell pues, rebia darrere la pressió del punta. I ho va entendre molt plisplas. Per què? Pues perquè són jugadors d'alt nivell i això ho entenen. I a més, ara mateix en els vídeos tu fas dues errades, ho graves en vídeo i els ensenyes, els expliques i de seguida agafen. Després, també l'entrenament en els exercicis que fas, ja fas exercicis adaptats perquè ells se'n donin compte de les coses que tu vols. No? Des, a partir d'aquí no pots passar, doncs. I a partir d'aquí no pots passar, en el partit et passa el mateix, les coses aquestes. I és relativament fàcil si tens els jugadors que s'hi poden adaptar. Evidentment, és el que he dit abans, si nosaltres anem a Espanyol i veiem que no podem jugar amb defensa de 3, no jugarem. És un suïcidi. A part si juguem és perquè nosaltres hem vist que els jugadors que hi ha ho poden fer. No? El sistema és igual. El sistema és igual, el que passa que és el que dic, no? Adaptat a totes les circumstàncies de cada lloc i de cada situació i de cada jugador. A més, si tens temps en pretemporada, el treballes moltes situacions amb línies separades i explicant bé
doncs què ha de fer cadascú en cada moment, quan ho ha de fer-ho, i quan tens menys temps, com en el cas de l'Espanyol, doncs és sobre la marxa, fent servir també molt el vídeo i reunir-te amb jugadors i línies, pues, explicar-los bé què volem de cada situació, què volem quan la pilota està aquí, com defensem, on ens posem, cap on volem que orientin la pilota, que totes aquestes coses que després ells han d'anar integrant, i a mesura que vas entrenant, doncs ells ho van agafant. A més, els postpartits són molt importants perquè analitzes el propi equip i fas veure als jugadors: uita, aquí, doncs molt bé, tal, que t'has equivocat perquè havies d'estar aquí, ho veus, tal. Jo què sé, en Pablo Sarabia, que està al PSG ara, a Sevilla, després de cada partit venia allà amb totes les accions que havia fet i repassàvem acció per acció, perquè ell volia entendre el sistema i volia jugar amb molta inquietud a nivell de tàctica, doncs t'ho demanava ell, no? Hi ha molts jugadors això que ho fan també.